Però què vols dir? No, que és broma. Ho he dit per riure. I els teus pares, Lleó? Encara no els hem vist, només hem vist la gavina. Ja, és que jo ja porto 9 mesos aquí. Ja el meu pare només ve els dissabtes. M'han operat 6 cops i ja per ell és com normal, això. I aquestes pulseres? Són de les 6 operacions que m'han fet. A cada operació te'n posen una. I, bueno, posa el teu grup sanguini. I encara no te l'has estret? No. Això és com el meu rang. Això equival a capità general. Demà te'n posen una, no, Jordi? Mira com m'anima això. Ara sí que tinc ganes que m'operin. Imbècil. Ui, em sembla que sí que val més que ho deixi, Vindré demà a les 6 del matí, d'acord? D'acord. Segur que vols que marxi? Sí. Si necessites alguna cosa, et poses nerviós o alguna cosa, truca'm. Mare. Adéu, que vagi bé. I ara què? Doncs ara esperar la convidada, no? Mirra. Vostè és el pare del nano? Si el nano és aquest d'aquí, sí. Què passa? Què té? Portem tot el dia aquí per un desmai. Podem parlar fora? Sí, esclar. Què té el meu fill? No ho sabem. Li dic. No, de moment no. És millor que no s'espanti. I no el poden canviar d'habitació. És que aquí amb el nen mort... No està mort. L'altre nano està en coma. Sí, el que sigui, però a mi no m'agrada. No, intentarem trobar-li una altra habitació, però avui és impossible. Jo me n'hauré d'anar a treballar. No es preocupi, les infermeres el cuidaran. No tens res, però t'has de quedar aquí. Demà et donaran l'alta. M'entens? Val. Jo marxo. No li facis cap putada al nen mort. Bé, en coma. La Lourdes arribarà aviat, en menys d'una hora, espero. No pots quedar-te fins que arribi? No. Ho sento, no puc. Vinga, un got de llet i a dormir, Tu, Jordi, no em pots veure, Que a les 6 et vindran a buscar per l'operació. Ja ho sé. Si necessites qualsevol cosa, crida. Sí, tu crida i potser vindran. Beu-te la llet i a dormir. Ha vingut algú preguntant per nosaltres? Ningú preguntant pel rei Lleó. Ho sento. No hem tingut gaire èxit amb la convocatòria de la festa d'acomiadament de la teva cama. No passa res. Ja, però... encara no hem aconseguit formar el grup. Ens en falten 4. Tranquil, perquè no és tan fàcil crear un grup del no-res i a sobre basant-nos en la teoria d'un amic teu de rehabilitació. Per cert, com era la teoria? Collons, està clar que tu no ets el llest, xato? Hi havia el líder, el guapo, el llest, l'imprescindible, el segon líder, que seria líder si no hi hagués el líder, i la noia. I saps què? Fins i tot se m'ha acudit què podríem tenir tots en comú. Què vols dir? Cadascú dels que estem aquí en tenim una i podria ser la nostra ensenya. Jo encara no en tinc cap. Bueno, demà ja te'n posaran una. Ja, però si me'n dones una de les teves, podríem començar el grup, no? I tu i jo?
Home, per alguna cosa s'ha de començar, no? Bueno, però pensa que jo mai he donat cap de les meves pulseres a ningú, eh? Ja, però és que els líders són generosos. Me la cuidaràs bé, Sí. segur? Sí. Gràcies. De res. Bueno, jo vaig a buscar una Coca-Cola a infermeria, que si no, m'adormo. Tu vols alguna cosa? No. Fa mal. El què? Quan et tallen la cama ho notes? Fa mal. No. Passa com un sospir. Tens por? Molta. Tu tranquil, no passarà res. Ja veuràs. A més, què passaria al nostre grup sense un segon líder? Quina festassa, això és un èxit. Com estàs? Nerviós, però bé. I la idea de festa quina era? El teu amic s'explicava fatal. No sé, el Lleó deia que si convidaves gent que tingués a veure amb la teva cama, quan t'acomiades no et sap tan greu. Que estrany, deu ser perdre una cama el dia de Sant Jordi, no? Jo sempre he pensat que seria xulo estar a Barcelona pel meu sant. I per una vegada que hi soc. Jo serà el primer any que no rebré cap rosa. Segur que sí. Ja ho veuràs. És el de menys. Me n'he d'anar com en Xampin aquí. Saps què? Quan m'ho va dir el Lleó, sí que vaig pensar en una manera d'acomiadar-me. Vaig pensar que m'agradaria fer un últim ball a dues cames. Podria ser una manera bonica d'acomiadar-se. Em sembla molt bé. És tot fosc, estic sol i no hi ha ningú. És de nit, un racó dins del cor. Ella hi és a dins, els seus ulls són brillants i un somriure extravagant ja no hi és. L'he perduda, va marxar lluny del meu abast i sempre estarà al meu cor. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no sóc ningú. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no sóc ningú. És de nit, és tot fosc, no estic sol, no ho estic, tu estàs amb mi. Ara et col·locarem una via. Puc anar al lavabo primer? Clar, tens aquí mateix. I un somriure extravagant i sempre estarà al meu cor. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no sóc ningú. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo
instants. Enretireu-vos. Descàrrega. Ara! Hola, ens coneixem? Sí, l'he vista a l'hospital. No necessito la teva amistat de merda. Però qui et penses que ets, tu? Què et creus, que pots decidir qui pot ser amic teu i qui no? Què hi fas tu aquí? No saps mentir gens bé. Sempre que menteixes et toques l'ull. Què va? Hi ha novetats al quiròfan, si em vol acompanyar. Però està ben, Jordi. Deu ser una merda no tenir cama, no? Deu ser una merda no tenir cervell, no? Quants diners necessites? 26.000 euros. Me cago un cony, aquesta cama costa un colló. Què vols? Voldria ser amic vostre. Ara has de passar una prova si vols ser amic nostre. Volem saber qui et va donar permís per agafar-la sense carnet. Què?